En aquest capítol tenim l'oportunitat de fer un viatge extraordinari a bord d'un submergible. La nostra destinació és el fons marí, situat més enllà dels 300 metres, i l'objectiu és veure la vida que hi ha en aquestes regions del mar on no hi arriba la llum. Una vegada iniciat el viatge, en poca estona s'arriba als 60 i 70 metres. Estem en un indret que, afortunadament, encara no han malmès les barques de ròssec. A les roques del fons hi ha una gran quantitat i diversitat de vida. A partir d'aquí, i a mesura que anem guanyant fondària, hi ha més algues vermelles calcificades i pedres. Ara ens trobem en una zona detrítica, és a dir, amb restes d'organismes, algues calcàries, sediments i molts organismes petits. Aquesta zona dona pas a uns fons tous amb una gran quantitat de sediment. Estem recorrent la part menys coneguda de la plataforma continental. En aquests indrets, el paisatge sol tenir poca pendent. L'ambient és força uniforme, tot i que de tant en tant poden haver-hi pedres o roques al voltant de les quals es concentra la vida marina. A aquestes fondàries hi viuen molts organismes que no estem acostumats a veure, tant invertebrats com peixos. Cal destacar que més enllà dels 100 metres habitualment ja no trobem algues. Els organismes que hi podem apreciar a ull nu són animals. Accelerant el moviment de la càmera es pot veure com aquest animal, un cerianthus, desplega els seus tentacles per capturar els petits animals planctònics dels quals s'alimenta. Sobre una roca hi ha uns exemplars de gorgònies amb totes les branques orientades en una mateixa direcció, probablement a causa de la direcció dels corrents marins. Això els permet filtrar millor l'aigua i capturar més aliment. Tal com passa a prop de la superfície, moltes espècies necessiten unes determinades condicions ambientals per viure. Quan les troben, poden proliferar d'una manera extraordinària. És el cas d'aquests crinoïdeus, que estan en un fons tou ple de sediments. I és també això el que passa amb aquestes ofiures. Aquí podem veure una gran concentració d'ofiures, uns equinoderms de braços molt prims i llargs que habitualment fugen de la llum. Aquesta gran densitat d'animals segurament es manté gràcies a que en aquest ambient hi deuen trobar l'aliment que necessiten per sobreviure. Una roca solitària del fons es converteix en un lloc interessant per a certs organismes, ja que ofereix una superfície sòlida a la qual poden adherir-se i créixer. A més, si estan sobre la roca, queden separats del fons i, per tant, no corren el risc de quedar enterrats per les partícules de sediment que cauen contínuament. En aquest ambient, el corall negre ha desenvolupat unes colònies espectaculars que donen al conjunt l'aspecte d'un petit bosc. Cap als 200 metres de fondària s'acaba la plataforma continental i comença la zona anomenada talús. Forts pendents porten cap a les regions batial i abissal, que comprenen les grans fondàries del mar. Ara ens trobem en un canyó submarí. Es tracta d'una mena de canal o de vall que va des de la plataforma continental fins més de 500 metres de fondària en aquest cas. És un indret on no hi poden treballar còmodament les barques d'arrossegament perquè corren el perill que les xarxes de pesca quedin enganxades al fons irregular. Per aquest motiu, aquí encara es poden veure coralls blancs. Diverses espècies formen el que es coneix com a bancs de coralls profunds o de coralls freds. El corall blanc és un organisme colonial que forma una mena d'estructura tridimensional molt fràgil, on hi pot viure una gran quantitat de larves i juvenils de moltes espècies, tant d'invertebrats com de peixos. En aquests ecosistemes que formen els coralls blancs, la biodiversitat és elevada. Fora dels bancs de corall, tots aquests organismes petits que veiem
estarien a l'abast dels seus depredadors i anirien desapareixent del seu hàbitat natural. Tot i que aquesta fondària, el fons marí, sol ser un substrat tou a causa dels sediments que cauen contínuament, també hi ha parets de roca on hi prolifera la vida. Amagats a les escletxes de la roca hi ha congres esperant la seva oportunitat per caçar alguna presa, o crancs com aquest que intenta passar desapercebut ocultant el seu cos amb una esponja de color blanc. Per tot arreu en aquest ambient fosc hi ha animals amagats. Per als organismes que viuen aquí, la temperatura de l'aigua a aquestes fondàries no és cap problema, ja que tot i ser baixa es manté pràcticament constant durant tot l'any, normalment per sota dels 13 graus centígrads al Mediterrani o a menys de 10 graus a l'Atlàntic. Fa anys, els fons ocupats pels esculls de coralls blancs i tota la fauna associada que viu en aquestes zones també ocupaven una part important de la zona situada entre la plataforma continental i l'inici del talús. Malauradament, les activitats pesqueres, sobretot les d'arrossegament, els han anat destruint. Per al bon funcionament d'aquestes comunitats biològiques, hi juga un paper important el plàncton animal o zooplàncton. A aquestes fondàries, la manca de llum impedeix la presència de fitoplàncton, del qual només hi arriben les restes que van sedimentant des de les capes il·luminades. En el zooplàncton que observem en aquests ambients hi ha una gran diversitat d'espècies, d'entre les quals en destaquen els cucs poliquets i els petits crustacis, entre ells els copèpodes i els eufausiacis. A més, hi trobem també les larves de molts animals que passen una part de la seva vida formant part del plàncton. Molts d'aquests organismes planctònics formen part de la dieta d'altres animals, ja siguin altres organismes del plàncton, invertebrats bentònics, peixos o fins i tot balenes. Encara que no ho sembli, a aquestes fondàries hi ha una gran quantitat de deixalles. Aquest bidó es troba a 300 metres de fondària. La planxa metàl·lica s'ha anat trencant per l'efecte de l'oxidació i el contingut del bidó s'ha dispersat pel mar, contribuint a contaminar-lo. Per les parets del canyó submarí es poden veure nombrosos palangres i línies de pesca enganxades al corall blanc i a altres organismes, els quals acabaran fragmentant. Com que actualment els fils de pescar són de plàstic, probablement d'aquí a centenars d'anys encara estaran aquí, trencant els invertebrats que quedin al fons del mar. És un final trist per un viatge tan interessant, però lamentablement aquesta és una realitat de la qual molt sovint no se'n parla.